va. Un moment d'atenció, que si no seran glaçats aquí. Vale? Vas bé, Diego? Sí, sí. Aquí tenim un graó una mica a l'esquerra per evitar graons grossos. Esquerra, dreta, una zona de graons, Diguem que us vaig seguint bé, no? Sí, sí. I si has de salvar-te un rato... I ara aquí tinc una pedra que ens barra el camí pel peu dret. Aquí tenim una mica el camí trencat de baixades d'aigua. Pedra, terra... No sé si ho diferències, tens la herba, el camí, la muntanya que va donant la volta cap a l'esquerra i davant tenim un mar de boires enormes i al fons el cel bastant net. Pedres a terra. Ara ve un graó, Diego, que era? I el Dani portant una copa, aquí. Sí, sí, sí. Portador, jo soy un portador. Farem una mica. Stop. Stop. Baixem. Cada passa és una història. Baixem, exacte. Baixem. Què dius, Toni? El Xavi, que em preguntava si aneu bé per aquí davant. Sí. Jo li dic que sí. I per darrere, com van? Pues bé, també. Ha sigut el primer repetxó. Ara anem. Zona de pedra suelta. Només hem d'arribar més o menys aquí dalt. Bueno, les últimes rampes per arribar a dalt del cim. Graó, graó. Mirarem. Aviam, doneu-vos a la volta. Aviam, doneu-vos a la volta, mirad per aquí a la Bos. No. Falta el Joan. El Joan Salcedo? Sí. Ara d'això ha anat a mirar. Home. Pedra grossa de la teva dreta. Ja som a dalt. Salut. Què? Anem baixant ja? Anem baixant? Feu la foto i arribarem a tocar la tita aquesta. Hem arribat al cim del Puig d'Ensada, envoltats per la boira, dia rúfol i fred. De sobte, els núvols es trenquen i podem gaudir d'una de les vistes magnífiques dels cims dels voltants, verds, blaus, blancs. És un festival de llums i de colors. Això sembla un cau de conills, eh? Sí, he baixat ja n'he entrat algun allà a la serra de... I ara entrem a un dels búnkers, un dels 10.000 búnkers escampats per tot el Pirineu. Estem dins el búnquer! Patapam, pam, pam! I ara, i això és el que deien. Sí. En realitat... Cagats per si entraran les tropes alemanyes. Un cop acabada l'excursió, hem baixat a dinar a la casa de colònies propera al Coll de Pal. Hem trobat uns bancs, hem gaudit un moment d'un sol esplèndid i finalment ha hagut una vaca que ens ha dit que ja feia massa estona que estàvem allà.
muscle i llavors no es poden mantenir. Per exemple, el de darrere. But your head says no, and you're tangled up and down. I l'última imatge d'aquest vídeo, com no podia ser d'una altra manera, és la foto de grup tots plegats en un dels punts de la sortida.